la creació d'aquestes dimensions. Així estem creant un acte. Estem creant un acte que és el de presentació de l'encontre d'escriptors de la Mediterrània en la seva setena edició en l'època moderna, que a partir de l'any 2013 hem volgut recuperar aquella iniciativa i avui estem ja en la setena edició de la nostra Lliga Mediterrània i en concret estem presentant la setena edició de l'encontre d'escriptors de la Mediterrània. Aquest encontre ja que dic que és possible organitzar-lo gràcies a l'ajut fonamental de l'Associació Ciutadana Nostra Lliga Mediterrània i també l'ajut de les institucions democràtiques actuals, en primer lloc l'Ajuntament de València, que patrocina aquesta Nostra Lliga Mediterrània, i també la Generalitat de València, la Generalitat Valenciana, que també patrocina l'encontre. Pues ella no està mai així, però va dir que us diga que l'excusen i que comuniqui que ella acaba d'entrar a l'Ajuntament durant el mandat que va estar el 2010 al 2023, va fer tot el possible perquè el que significa culturalment la nostra vida mediterrània continua. També tenim el recolzament de la Generalitat Valenciana, en particular de la Conselleria de Cultura, de la Direcció General de Cultura i Patrimoni actual, i ens acompanya Vicent Moreno, al qual li vaig haver de parlar, i també ens acompanya Pep Piedra, creatiu dels continguts de l'encontre d'escriptors de la Mediterrània, i ens acompanya Maria Àngela Delgado, que és la presidenta del PEN català. També us donaré la paraula a continuació, però dir-vos que jo acabo ja, no podria una paraula més, que gràcies per estar així. He de felicitar-vos per la setena edició de la Nostra Lliga del Mediterrani, per renovar la difusió que estaves dient, de convocar normalment la presència de músics, artistes, ballarins, ballarines, autores, autors, persones pensadores, professionals del pensament, però no, persones que pensen, pensadores, que produeixen i que venen de distints països. I la felicitació també és per haver aconseguit reunir-nos de nou, després d'una etapa fosca. Reunir-nos de nou a les institucions valencianes en un projecte ambiciós de recuperar València com a punt d'encontre intel·lectuals de les lletres en l'àmbit de la Mediterrània. Per a la Generalitat Valenciana és molt gratificant estar així present en la inauguració de les activitats de l'encontre d'escriptors de la Mediterrània per diverses raons. Les activitats de l'encontre estan totalment d'acord amb els objectius del Pla Valencià de Foment del Llibre i la Lectura que des de la Conselleria estem impulsant per a millorar la presència social de l'obra literària escrita per autores i autors valencians i per a augmentar l'índex de lectura de la societat valenciana. L'encontre d'escriptors és un espai privilegiat per a narrar, recitar i conversar sobre allò que ens preocupa, allò que ens uneix des de la diversitat, en l'entorn de la nostra part literària, que ara està vivint una situació convulsa en el sentit humanitari. L'emigració, l'exili, els viatges, tot això estan íntimament lligats a la nostra manera de viure i d'entendre el món. En definitiva,
a la nostra cultura. A tots vosaltres i a totes, la meva felicitació i les gràcies per l'esforç, però també el desig de que l'any que ve continuarem trobant-se i veient-se en un nou encontre d'escriptors i escriptores. Moltes gràcies. La literatura pren el seu sentit més ampli quan neix al carrer i així el mercat dins de la nostra vida és possiblement el seu hàbitat natural més perfecte. El fet literari es gaudeix a casa, el fet literari es gaudeix en solitud i en silenci, i a mi sempre m'ha agradat concebre l'organització dels actes literaris com a espectacles. M'agrada la il·lusió de pensar en la literatura fora del fet elitista i pensar que la literatura també pot ser un espectacle de masses, que pots anar a veure un espectacle de Felipe a un actual carrer com si entrares a un concert de Lady Gaga. Aquesta nostra vida representada per escriptors ha estat un desig durant molts anys de poder-la recuperar des del moment que la vam iniciar a principis dels anys 80, com bé ha dit Vicent Garcés, perquè si un lloc té la categoria real i simbòlica alhora en la qual nosaltres, els valencians, ens podem inserir sense complexos, és aquest marc, el marc de la Mediterrània, que per una altra banda no deixa de ser, com la realitat més real i més cruel actualment ens demostra, una immensa metàfora de la humanitat. És a dir, el món global no és més a hores d'ara que una còpia patètica de lo que ha sabut el Mediterrani en tota la seva diversitat des de fa segles. Viatges, exilis, migracions, guerres, matances, llibres, etc. És a dir, la representació de la vida en totes les seues facetes, la del dolor i la del deler, com a mi m'agrada dir. Tot això s'ha creat al voltant del Mediterrani. Des d'Homer fins a la cultura hebrea, fins a la cultura àrab-islàmica, el món romà i llatí, el món cristià, el nostre propi, el món romànic, tot això a força de barreges, mescles, desastres i grandeses és el que representa el Mediterrani. Desitge que el gaudiu, però dedicant des de la modèstia, però sòlida i des de la il·lusió, perquè tot això vagi a més en el futur immediat. Moltes gràcies per la seva presència i ara us desitjo que disfruteu amb el primer tast que tindrem en el recital de l'obra de Ben Felipe a càrrec d'un geni de la faràndula i de la paraula, com és el Ferrer. Bona nit a tots. Una de Magdalena María Colomé, que ens fa un xico de resum del que va ser l'antiga la part de la novel·la, que està incrustada dins de l'encontre d'escriptors. Per favor, Maria. Dins de l'encontre d'escriptors i escriptores pensé que tots sabem, perquè l'ésser humà, a més,
primer és el gest, després és la paraula i després la paraula escrita. Aleshores, abans d'aquesta paraula escrita hi ha tota una tradició oral que pensem que és important recuperar i mantindre. Podem veure a narradors i narradores, sobretot un narrador i la resta de narradores de diferents països. Així tenim el Pere Puig, que és de Catalunya, ha pogut vindre, a pesar de tot. I també Faisal està així, que ve d'Algèria. Després tindrem el dissabte una narradora grega, Sasa, i tindrem també una narradora d'Egipte, Rim, una narradora valenciana, Paula Carmenet, i el diumenge tancarem en una narradora alicantina, Raquel López. Jo crec que és una xicoteta representació, però també important. Moltes gràcies. Gràcies, Maria. I abans de una sorpresa que he preparat, dir-vos també que avui, i des d'ací, volem llançar un missatge de solidaritat amb tots els creadors del món de la cultura diversa. Està passant a Xile, està passant a Líbia, està passant a Síria, està passant en llocs més propers, està passant un dia com avui, en un espai de pau i llibertat com és el nostre. Volem expressar aquesta solidaritat amb tots els creadors del món de la cultura que no tenen la fortuna d'estar en les condicions òptimes per a poder seguir creant. És un missatge que